Meditació de 10 minuts. Creure, crear, créixer, voler, curar. Per què no actuem sempre per assolir els nostres propòsits, les nostres aspiracions? Per humilitat? Per no ser més que els altres? Per por? O per què no creiem en nosaltres? Amb la finalitat de respondre'ns a aquestes preguntes, farem aquesta meditació. Per això, conscientment, et connectaràs amb la respiració, col·locant-te còmodament, assegut o estirat, procurant que l'esquena estigui recta i el cos ben alineat. Tanca o entorna els ulls, preparant-te per relaxar-te. Inhalant i exhalant pel nas, fes que la respiració sigui profunda, fent arribar l'aire a l'abdomen. Connectant-te amb la respiració, et mantens en el moment present, en l'aquí i en l'ara. Observa el moviment del ventre i del pit en inhalar i en exhalar. Pren l'energia que t'ofereix l'univers en inhalar i en exhalar. Deixa anar totes les tensions. De mica en mica, torna al teu ritme normal de respiració, però sempre inhalant i exhalant pel nas i de forma conscient. No perdis l'atenció d'ella, no la controlis, només observa-la. La respiració t'ajuda a relaxar-te. Posa l'atenció al centre del pit. Visualitza i escolta el teu cor com batega. Nota els seus impulsos. Sent-los per tot el cos. Torna a connectar-te amb la respiració. Ajuda't d'ella per alliberar la ment de qualsevol pensament que t'estigui apartant del moment present. Conscient que la teva missió és la de progressar, avançar, evolucionar, et preguntaràs: quantes vegades he frenat el meu creixement, tant com a ésser humà com espiritualment? Per què de vegades no actuo per assolir els meus propòsits, les meves aspiracions? Per humilitat? Per no ser més que els altres? Per por? O perquè no crec en mi? Saps que ets un ésser creador i per això també ets conscient que estàs creant la teva manera de viure. No culpis el karma si estàs vivint una cosa que no t'agrada. El karma no té la culpa de res del que et passa, ni del que t'és agradable, ni del que t'és ingrat. Tot el que passa a la teva vida és l'efecte d'una causa i saps que aquesta causa l'has creada tu. No t'has de resignar ni suportar allò que no t'agrada. Canvia'l
Saps que pots i ho has de fer. Només has de voler canviar-ho. Creu en tu. No caiguis més en l'error que no pots o que no ho has de fer. No frenis el teu progrés. Evoluciona. Crea la vida que vulguis viure. Creient en tu, curaràs les ferides que tu mateix t'has causat durant el camí que has viscut. No vulguis tornar a caure en l'error de suportar el que no t'agrada que estigui a la teva vida, ni donis més la culpa al karma. La teva vida l'estàs creant tu amb tot allò que fas i amb allò que deixes de fer. Ara, en aquest moment, tens l'oportunitat de començar a curar velles ferides i ajudar a curar les del teu proisme. Per això, visualitza la llum blanca que hi ha al teu pit. Agafa'n una part. Col·loca-la al palmell de la mà. Sent com, igual que tu, està desitjant curar el planeta i a la humanitat. No la facis esperar. Amb un lleuger moviment de la mà, impulsa-la perquè s'elevi. Posi el pensament, demana-li que es desplaci, que ompli de confiança a tots els que encara no creuen en ells. Que se sanin tots els éssers del planeta. El que vull per mi, ho vull per a tots. Conscient que la llum que has creat i enviat a l'espai continuarà mantenint-se, agrairàs les vibracions d'amor i harmonia que s'han creat. Agraeix també haver pogut col·laborar en aquest projecte, donant les gràcies als guardians de l'espai on et trobes, als teus guies, a tots els éssers de llum i mestres ascendits per l'ajuda que t'han donat i per haver-te acompanyat durant la meditació. A la Mare Terra i a la Font per embolcallar-te amb el seu amor. Ara faràs 3 respiracions com les primeres que has fet i de mica en mica prendràs consciència del lloc on ets i mouràs lentament els peus, les mans, les cames, els braços, el cos i obrint els ulls tornaràs conscientment al teu aquí i ara. I quan tornis al teu dia a dia, fes-ho amb amor i confiança. Recorda, si estàs vivint alguna cosa que no t'agrada, no culpis el karma. La teva vida l'estàs creant tu, amb tot allò que fas i amb allò que deixes de fer.